ara presentem una poesia, dues poesies curtes. Avui tenim el privilegi de comptar amb el seu autor, Bassem Nabrís. El poeta, nascut a Gaza, actualment resident a Barcelona, descriu admirablement les diverses sensibilitats de la població palestina. La narració en català la farà, com cada any, la senyora Rosa Anabusi. Buenas tardes. بيت على الطريق لي، بيت على الطريق لي يعبره المسافرون كل يوم، بيت على الطريق لي يقصده المسافرون طلبا للنوم، بيت ولا صديق لي فهل تراه لي أم هو بيت الوهم. Casa. Al camí tinc una casa, per on passen els viatgers cada dia. Al camí tinc una casa, on els viatgers demanen fer-hi nit. Una casa i cap amic. Creu que és meva? O és la casa somiada? صبا يهرم الليل ليلة وراء ليلة وعتمة وراء عتمة، وأيضا تهرم الكلمة وتهرم البلاد والأجساد. إلاك يا قلبي صباك ليلة وراء ليلة يزداد، أبعدت سوء عالمي عنك، دهنتك بالطيبة والسكينة، كيما تظل مثل ما ولدت طيبا فقيرا إلا من الحب ومن أغنية الله الحزين. Gracias. Nit. Plàcida és la nit a Gaza. L'obscuritat cau, com l'aigua sobre les cases. L'obscuritat que és feta de lluita i de silenci. Plàcida. Oh Déu meu, ajuda aquells que s'endormiren després d'omplir-se la panxa i aquells que s'endormiren sense haver-ho fet. Ajuda'ls en la seva nit, encara que sigui més plàcida que un cadàver. Ajuda'ls. Tu, que coneixes bé el que hi ha, en la placidesa ignorant de perill, que coneixes bé el que hi ha de dolor que no mor. Gràcies.